La consulta sobre la independència de diumenge no tindrà valor oficial, però els seus organitzadors s'han esforçat per dotar-la de totes les garanties democràtiques possibles. Per votar caldrà mostrar el document nacional d'identitat, ser present al cens i estampar la signatura en una llista. Tot mesures per garantir el secret, però alhora evitar la duplicitat de vots i la invalidesa, per tant, del resultat de la consulta. Avui hi havia qui ja seguia aquest procés a la parada instal·lada a la plaça Major, on un grup de voluntaris recollia vots anticipats. Votaven catalans de tota la vida i d'altres també d'adopció, com aquest jove originari de Ghana. I és que en aquesta consulta poden participar-hi els majors de 16 anys i els immigrants, que són ciutadans com la resta. Aquests han de presentar la targeta de residència i el carnet sanitari. Està responent molt bé, perquè és la primera vegada que tenen dret, que se'ls reconeix el dret a votar. S'ha fet molta tasca específica d'explicar-ho, anar a parlar amb ells, que sabessin que tenien dret a votar, perquè, clar, Espanya no els reconeix i, en conseqüència, no tenien ni idea de que podien votar i, un cop ho han sabut, estan responent d'una manera, jo diria que massiva. Aquests dies, Alfons López Tena, la cara més visible dels organitzadors de la consulta, no té un moment de repòs. Aquest matí recollia vots a la plaça i atenia la premsa abans d'anar-se'n a impartir una xerrada. Per diumenge ja hi ha 30 mitjans de comunicació acreditats, entre els quals agències internacionals com Reuters i France Press, a més de mitjans com Le Monde o Libération. Avui per plaça s'hi passejava un equip de la BBC anglesa que està fent un reportatge sobre la consulta. La situació de Catalunya dins Espanya és molt present a l'agenda dels mitjans a causa del debat sobre l'Estatut català. Per tant, és una cosa important que està passant a Espanya i per això la feina de la BBC és venir a veure per què està passant. Aquí n'hi ha dues coses que els interessen, segons hem vist. La primera és el fet mateix del tema que es vota, la independència o no de Catalunya. I la segona, el caràcter democràtic de base que ha tingut aquesta mobilització. El fet que sigui fet per voluntaris, sense el suport de les administracions, amb la persecució per part del govern espanyol i el govern de la Generalitat, amb molts pocs diners i de manera coordinada, activa i en un període tan curt. A les parades de vot anticipat hi pot votar qualsevol ciutadà dels municipis on es farà la consulta. Mentre alguns s'afanyen per tenir la feina feta, els voluntaris no paren d'explicar als passavolants què és i com s'ha de fer per participar al referèndum. Alguns no en volen saber res, d'altres s'aturen interessats o encuriosits, i n'hi ha que no necessiten informació perquè asseguren han estat dels primers a emetre el seu vot.